Hem d'aconseguir que vingui el Dominic, Vicenç, a veure si entre tots això ho podem aconseguir. Bueno, en primer lloc, gràcies Sílvia per la presentació i òbviament per convidar-me, agrair-vos l'oportunitat que ens doneu a tots de compartir i reflexionar sobre justícia restaurativa. La veritat és que la meva xerrada busca això, buscar reflexionar, però una mica aquella reflexió que vol promocionar l'acció. Ja em direu després si he aconseguit aquest objectiu. Aleshores, també és un privilegi per mi seure en aquesta taula de nous coneguts i vells coneguts, amb el Vicenç, amb l'Alberto i amb la Xus, i també davant vostra, amb el qual plena de professionals, amb molts dels quals he tingut l'oportunitat de treballar i d'aprendre. Per tant, un plaer estar aquí. M'agradaria, abans de començar, agrair també la feina específicament d'una persona, la seva professionalitat i la seva insistència, i que a més em consta que jo sóc aquí asseguda per ella, que és la Clara Casado. Que estiguis on estiguis, que sàpigues, Clara, que ja te pillaré. I això no és molt restauratiu, ja ho sé. És un d'aquells tics positius que encara en queda. Com deia el Tim, la cosa és que hem de desaprendre, no? Jo estic desaprenent poquet a poquet. Ell em va introduir en la justícia restaurativa, òbviament el fet d'anar a treballar a l'equip de mediació penal també, però dir-vos que en un primer moment jo fa 7 anys estava abduïda per la cultura de la mediació, però no tant per la justícia restaurativa. A mi ara em sembla com molt incompatible això, però en aquell moment certament no ho era. No? Aleshores, quan la Sílvia em va proposar participar en aquesta taula, em demanava experiències de conferencing. I jo, sincerament, us he de dir que de conferencing formal, cap. I comencem des de la sinceritat, cap. Però sí que estic fent alguna cosa. La cosa és que jo estic fent moltes formacions a centres escolars, d'acord? Centres escolars a tots els nivells educatius. I m'agrada insistir perquè treballem també infantil, cosa que sembla com a vegades que no caldria o que no és important, i per mi és essencialment important. Per tant, infantil, primària i secundària. I en aquestes formacions sí que estic començant a incluir l'enfoc restauratiu i els cercles, especialment el que s'anomena o anomena Belinda Hopkins Circle Time. Aquest tipus de cercle, jo crec que tu, Vicenç, anomenaries com a cercle proactiu, jo estic bastant d'acord amb això, seria un cercle més proactiu que reactiu, i té a veure amb crear grup, amb crear comunitat, en augmentar sentiment de pertinença, i que ens serveix també per treballar continguts acadèmics. Per tant, podríem començar a parlar de metodologia restaurativa a l'aula. Aleshores, des del meu punt de vista, jo diria que en essència el que estic treballant és canvi de mentalitat. Per això el títol de les jornades d'avui. Les formacions que faig són en cercle. Abans deia el Vicenç que li costa fer la xerrada aquesta perquè no estem en cercle, a mi també. Jo crec que hem de començar a estructurar espais també restauratius. Llavors, les formacions que faig són en cercle amb els mestres. Utilitzem la Talking Piece. Aprofundim en el nostre coneixement. En el nostre coneixement com a individus, com a persones i com a membres d'aquest grup. Identifiquem necessitats, emocions, sentiments. Ens comuniquem assertivament, ens escoltem activament i d'aquesta manera introduïm conceptes bàsics de la mediació i de la justícia restaurativa, com podria ser concepció de conflicte, eines de comunicació, habilitats de pensament, participació activa, convivència pacífica, cooperació i, òbviament, resolució de conflictes. Com diríem Tim Chapman, si no, en tot cas després ho comentem i li traduïm, jo crec que anem ajustant la nostra identitat com a professionals, revisem el nostre sistema de creences i ho fem no només intel·lectualment, que aquí està la gràcia, sinó en la nostra forma d'actuar en relació als altres. En definitiva, el que estem fent en aquests cursos és utilitzar la metodologia socioafectiva, aprendre des de l'experiència, primer amb els mestres i després transferit a l'aula. D'altra banda, òbviament,
se'm presenta un repte des del Servei de Mediació Municipal Ciutadana, on fa uns mesos vaig començar a treballar en relació a poder incorporar processos de conferencing, per exemple, en el programa de mesures alternatives a la sanció administrativa. I, òbviament, el cercle, com bé sabeu tots els que esteu treballant en l'àmbit comunitari, és d'ús habitual en conflictes amb les comunitats. ¿Vale? Però anem a PAMS, perquè us situo una mica, i perquè a mi m'agrada pues, aprofundir en el coneixement de les persones, dir-vos que des de que vaig deixar el programa de mediació penal d'adults i després de col·laborar en aquesta recerca que us presentarà la Xus, vaig decidir, per una banda, seguir amb la meva formació en justícia restaurativa, habilitar-me com a facilitadora. I d'altra banda, endegar la meva recerca de tesis que he anomenat cap a una escola justa. Així me'n vaig anar uns mesos a Londres, ciutat que us recomano fervorosament i no només per la justícia restaurativa. Clar. I a més, cuidado, no? Perquè sí que és veritat que me'n vaig anar a Londres perquè els programes de justícia restaurativa en l'àmbit escolar feien molt temps que s'estaven desenvolupant allà, però les polítiques, no, del Regne Unit potser no són massa restauratives, no? O les hauríem de qüestionar. Aleshores, clar, per què el Regne Unit? Per proximitat geogràfica, clar que sí. Nova Zelanda hauria estat fantàstic, no? Però em quedava una mica massa lluny. Però, a més, per tota aquesta experiència, dir-vos que, per exemple, el primer programa pilot que implementen en l'àmbit escolar es fa a l'any 98. El primer programa pilot de justícia restaurativa aplicada a l'àmbit escolar es fa l'any 98. Per tant, en aquest sentit, ens prenen una mica d'avantatge. És veritat que aquí, paral·lelament, per aquells anys, s'estava treballant molt pel desenvolupament de la mediació. I molts dels que esteu aquí, no? Anna, Pepe, hi heu treballat moltíssim en aquest sentit, i Catalunya ha fet un esforç per introduir la mediació també en l'àmbit penal, d'adults, juvenils i en l'àmbit escolar. Però, certament, si mirem una mica més enllà dels serveis que estan muntats, el que ens n'adonem és que les escoles encara estan funcionant des del paradigma punitiu o, en el millor dels casos, tenen un servei de mediació, però segueixen que coexisteix amb la via disciplinària. Vale? Així, jo em vaig interessar molt per les avaluacions que s'havien fet al Regne Unit sobre aquests programes implementats en l'àmbit escolar de justícia restaurativa, no? Amb la idea d'identificar línies de treball o d'actuació que ens permetessin la transferència aquí, amb la qual cosa m'interessa moltíssim el treball, òbviament, del Vicenç, i també veure quines eren aquells, o veure quins són aquells elements que ens permetrien facilitar el canvi, promoure el canvi de lo punitiu a lo restauratiu. Aleshores, faré un petit recull d'idees claus d'aquestes avaluacions. Per exemple, està clar que a Anglaterra l'aplicació de la justícia restaurativa a l'àmbit escolar està molt influenciada per la justícia juvenil. Per tant, això fa que en un primer moment la implementació d'aquests programes el que busquin és disminució d'expulsions, absentisme escolar, bullying, entesos com a factors de risc per una possible delinqüència juvenil. Això en un primer moment, però en l'evolució dels programes, estem parlant que s'inicien el 98, el que es veu és que hi ha un canvi i el centre d'interès es mou cap a la millora de la gestió del conflicte en general i promoure sobretot la capacitació dels professionals en gestionar ja no només el conflicte, sinó les relacions de manera restaurativa. Aquestes avaluacions identifiquen dos tipus d'implementació dels programes. Una seria el model global i l'altre model parcial o pocket approach, diuen, val? I totes acaben recomanant el model global. Val? Què implica aquest model global? Implica la integració del model en les normatives escolars, la substitució de les sancions per un continu d'accions restauratives, la implicació de tots els sectors de la comunitat educativa i la promoció del canvi de cultura.
Ara bé, s'identifica que una de les dificultats més importants per fer això és superar les resistències al canvi de la institució i dels professionals que estem en aquesta institució. I després la necessitat que molts d'aquests professionals tenim o tenen de mantenir les sancions. Òbviament hi ha un ampli ventall de pràctiques restauratives que jo crec que ara no és el moment de plantejar-les, però penseu que no ens quedem només en conferencing o en cercles o en mediació. Val? Hi ha un ampli ventall de pràctiques restauratives identificades en tots els centres avaluats i que s'adapten o es creen en els propis centres. Vale, okay. Després en tot cas afegeixo una idea aquí. En relació a l'impacte, dic que es confirma la tendència de la disminució de les expulsions, una millora en la confiança del personal i un increment en la responsabilització dels alumnes. El fet d'estar a Londres durant uns mesos em va donar també l'oportunitat d'anar a un parell d'escoles que feien més de 7 anys que havien implementat un programa de justícia restaurativa. No? Aleshores vaig poder entrevistar-me amb les coordinadores d'aquests programes. D'acord? Llavors les coordinadores, el relat de les coordinadores és consistent amb les dates de les avaluacions en relació a l'impacte d'aquest programa, és a dir, es dona una disminució en les expulsions. Per exemple, una de les escoles havia passat de tenir el rati més alt d'expulsions de la zona a tenir el rati més baix. No? I ambdues també destaquen de manera novedosa, que això s'apunta en alguna avaluació però no de manera global, una disminució important de les baixes dels mestres, dels professors, dels professionals, d'acord? I un canvi de cultura escolar. I totes dues identifiquen com una de les principals dificultats pel desenvolupament del programa restauratiu al centre i la seva sostenibilitat posterior d'aquest programa, la resistència al canvi per part dels professionals i de la institució. Per tant, això era un element que ells entenien al qual havien de fer front per viabilitzar i tirar endavant aquest programa. En frases com, al principi el personal pretenia seguir l'enfoc, però no canviava. O els mestres es resisteixen al canvi perquè pensen que els alumnes han de fer el que ells diuen. Aleshores, d'aquí apareixen moltes preguntes, o jo em pregunto, és la mateixa implementació de les pràctiques la que promou el canvi de mentalitat o cal treballar específicament pel canvi de mentalitat paral·lelament a la implementació d'aquestes pràctiques? Una cosa és muntar un servei de mediació i l'altra és canviar model, canviar sistema i promoure el canvi institucional. No? Es poden implementar pràctiques restauratives sense promoure el canvi de cultura? A què queden reduïdes aleshores? Ens està passant això a casa nostra amb la mediació. Hi ha escoles que tenen incorporats serveis de mediació però segueixen funcionant des del punitiu. I què passa amb el nostre sistema judicial, civil o penal? Per tant, per mi, el fet restauratiu vol dir molt més que tenir un programa de mediació, de conferencing o de cercles, però òbviament ho inclou. Així que jo ja ho deia abans, i ara m'aixecaré, que se'm fa molt difícil parlar de vosaltres de mentalitat restaurativa així, perquè aquesta sala, per mi, Sílvia, jo estic encantada d'estar aquí, no és restaurativa. Aleshores, jo em proposo identificar amb vosaltres, em proposo, i jo crec que em sentiu allà darrere? No. Mira, mentre em miren això del micro, minimitzes això. Sí. Gràcies. Vale, aleshores, jo que em proposo identificar amb vosaltres, identificar amb vosaltres alguns elements que tenen a veure amb aquest canvi de mentalitat. I aquests elements estan sota de cada una d'aquesta imatge. Cada imatge es correspon a un concepte restauratiu. I la proposta és que entre tots i totes puguem anar dient què ens suggereixen. Clar, això es deu de que puguem estar tranquils. Vale? Sí? Això seria molt bé haver fet abans un cercle on cadascú va més bé. Sí.
Per exemple, estaria bé, jo deia, que haguéssim fet un cercle per generar què? Un espai de comoditat, de confiança, haguéssim pogut parlar de què ens agrada, a lo millor, o de què no ens agrada, què ens agradaria fer, amb qui ens aniríem de viatge i per què, el que fos. No? Generar un espai de confiança entre tots. Per tant, ens hem d'imaginar que estem en un espai de confiança i aquí tenim unes imatges que tenen a veure amb conceptes bàsics de la justícia restaurativa que jo us proposo que aneu dient. Una mica com un jeroglífic. Vinga, qui s'anima? Hi ha alguns que eren, ja, jo els he comentat la majoria a la taula i ara han anat sortint, òbviament amb la xerrada del team i també amb el que jo he dit ara abans. Què us sembla? Digues? Aquesta claríssima, no? Vale. Hi ha alguna imatge que et suggereixi algo en relació a la justícia restaurativa? La idea és això. Sí, quina? Finestra oberta, vale. Finestra oberta, obertura. Clar, és veritat que jo les he relacionat amb un concepte, però des del punt de vista de cadascú poden ser relacionades amb molts altres. Per tant, obertura, punt de mira, obertura, està claríssim, no? Aquesta seria una. Què més podria ser la finestra? Podria ser més coses també. I les pedres, i l'iceberg. Eh? Digue'm, creativitat, vale? Creativitat, globalitat, deies, vale? Què més? Cercle, vinga, cercle, què passa amb el cercle? Vale, és el que ens agradaria estar fent aquí, per almenys a mi. I el cercle té, en aquí, a mi m'agrada, la idea de posar el cercle aquí té a veure amb aquest cercle més proactiu, amb aquest cercle que crea comunitat, que per mi això té a veure amb mentalitat restaurativa, més que no pas en pràctica restaurativa, té a veure amb aquesta concepció. Què més? Com? Té que entrar aire el conflicte. Vale, està bé, està bé. Què més? Bueno, vinga, jo us dono pistes. La segona, tenim pedres, no? Jo abans he parlat de Talking Piece. Sabeu què és això de la Talking Piece? Sí, home, estic segur que sí, no? La Talking Piece és, s'utilitzen els cercles, això ve de les comunitats indígenes americanes, nord-americanes, i la idea és la peça, l'objecte que et dona la paraula, no? El que passa que a mi m'agrada dir que no és l'objecte que et dona la paraula, sinó que és l'objecte que et dona que els altres et puguin escoltar. Jo quan el tinc aquell objecte, òbviament puc parlar, és un objecte que passa de mà en mà. És un tipus de cercle que s'utilitza molt a les escoles i que jo estic, és aquest que estic començant a implementar també en les formacions amb els mestres. Val? I se li diu Talking Piece, que és la peça que et dona la paraula, però et dona la paraula i a més et dona l'oportunitat que els altres t'escoltin, perquè mentre tu tens aquest objecte, els altres on t'interrompeixen. Vale? Per tant, una de les idees bàsiques que hi ha sota del model o del paradigma de justícia restaurativa és el donar l'oportunitat a tothom que pugui parlar, però no només que pugui parlar, sinó que sigui escoltat. No? I com deia abans el Vicenç, que sigui escoltat i a més entès, no només escoltat. Vale, què més? Què us suggereix? Aquí diem salut, ciao, hola, guten tag, no ho sé, s'ha estat parlant d'escrip, de preguntes, podem lligar amb alguna cosa això? Lligaríeu amb alguna? Diversitat, vale. I són idiomes, no? Sí? És una manera de saludar des de diferents idiomes. Llavors, una altra idea que a mi em sembla molt important i que jo introdueixo en aquests treballs en els centres és la idea que el paradigma restauratiu ens aporta un nou llenguatge o un nou idioma per aproximar-nos als altres.
I hem dit abans que l'escrit, jo, des del meu punt de vista, seguir l'escrit del guió d'una manera molt estricta, no hi estic d'acord, però és veritat que sí que et dona una base, com deia abans l'Albert. Per tant, la idea seria incloure aquestes, la percepció que és important tenir un calaix de preguntes o manera de comunicar-nos amb els altres que ve de l'aprenentatge d'una sèrie d'habilitats restauratives. Les preguntes, òbviament, que s'esdevenen també del canvi de mirada que deia Cert, com ens recordaven aquí els companys de taula. En lloc d'interessar-nos qui és el culpable i com el podem castigar, la idea és com et vas sentir, com et sents ara, qui ha estat afectat, què podries fer per reparar. Per tant, la idea és incorporar un nou llenguatge dintre del procés de gestió, que a mi m'agrada dir no només de les relacions, sinó també, no només del conflicte, sinó també de les relacions. Vinga, per tant, tenim idioma, tenim el cercle. Hem dit-ho de la Tolkien Piece, que serien una mica aquestes pedres. A baix, què veiem? Persones que estan com aixecant la mà, no? Que sembla que volen dir alguna cosa. Participació, gràcies. Participació és, en essència, per mi, un procés restauratiu. I és una mica el que estem intentant posar aquí sobre la taula, el poder participar i el poder compartir. I abans es feia referència a Nils Christie, jo crec que és justament delegar el protagonisme a les persones que participen d'aquell procés perquè puguin resoldre per ells mateixos. El que busquem també és capacitar. Què més ens queda? Ens queda aquestes dues mans que agafen la bola del món i l'iceberg. Acollida. D'acord. D'acord. Ella parla d'acollida, que tothom és acollit, les persones que participen directament o també els que podrien participar indirectament. Jo no sé si us sona, però aquesta imatge s'ha tret de conceptes que tenen a veure amb la sostenibilitat, el cuidado del món. Aleshores, hi ha una idea de base de la justícia restaurativa que té a veure amb la responsabilització, no? Ens responsabilitzem d'allò que hem fet. Ahir no parlo des de la culpa, ni molt menys, sinó des de aquelles coses que jo faig tenen un efecte en mi, un efecte en els altres i un efecte en el món. Per tant, aquest també és un element clau i important que va fent aquest canvi de xip. Totes les persones o tota la comunitat, com deia abans el Vicenç, en una escola és molt clar. Els conflictes no només afecten a les dues persones que tenen el conflicte, sinó que normalment afecten a tota la institució. Per tant, anem a veure com ens podem cuidar en aquest sentit. I a l'iceberg, algú se li acut alguna idea sobre el que podria ser? El conflicte que s'ha amagat podria ser, no és... La cosa no és tot el que veiem, del que veiem hi ha moltes més coses a sota. Llavors, clar, jo us diria, de les pràctiques restauratives potser són la punta de l'iceberg de la justícia restaurativa. A sota de l'iceberg el que hi ha és uns valors i unes habilitats. Hi ha autors de la justícia restaurativa que el plantegen és sense aquests valors i sense aquestes habilitats no té sentit plantejar-nos implementar una pràctica restaurativa. Però jo en les escoles també treballo molt la idea que jo quan veig a les escoles per temes de convivència el que em demanen és que responguem ràpidament a un conflicte. I jo el que responc és, tu m'estàs parlant des de la punta de l'iceberg i jo el que et proposo és que treballem des de sota de l'iceberg. Què està passant? Com ens estem relacionant a l'escola, com és la nostra comunicació, quines són les nostres habilitats que fan que hi hagi una situació visible que generi malestar o que generi un benestar. Per tant, serien
una miqueta las dos cosas. No sé si hay algú que li suggereixi per allà darrere alguna idea o alguna cosa. No? Bueno, un intent de fer cercle sense cercle, eh? Complicat això, eh? Uau! Bueno, aleshores, jo volia... Sí, pues volia posar un trosset de vídeo, 6 minuts, sí, vale. Retalla l'altros que... 6 minuts el poso només, eh? Ja, és que ens estem quedant sense temps. Però fer referència a la mentalitat restaurativa per centrar la idea, eh? del meu objectiu de la xerrada. Sí. I'm really sorry it's late, but I've managed to come back. Ah, espera un moment. Vale, aleshores, i aquí es va fer el quart congrés del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa. La Belinda Hopkins va parlar, fer una xerrada que es deia l'ADN del professional restauratiu, i també Tim Chapman va parlar de com aprendre a ser restauratiu. Val? Llavors, d'aquelles idees, jo us diria que, i resumint una mica el que sortia en la pantalla en aquestes imatges, el professional restauratiu seria aquell que treballa amb les persones en lloc de per les persones, no vol imposar les seves decisions, promou la participació activa, la responsabilització, l'empatia, l'escolta activa, la comunicació assertiva i molt especialment promou el treball en cercle, el treball horitzontal per fer comunitat, crear sinergies i promoure el creixement dels uns i els altres. En última instància, el professional restauratiu és aquell que pregunta més que diu. La resposta restaurativa i la gestió restaurativa de les relacions no és ni més fàcil ni més suau que la punitiva. Simplement, des del meu punt de vista, és moralment, i no em refereixo a la moral cristiana, és una resposta moralment més evolucionada. El fet restauratiu seria evolucionar cap a una humanitat més humana, on les persones són tractades com persones i no com a delinqüents, ofensors, infractors o víctimes. L'ús del llenguatge també és un element que tracta la justícia restaurativa. Això té a veure amb implementar programes de conferencing? Sí, però també amb un canvi de mentalitat personal, professional i institucional. No? Aleshores, per relacionar-ho amb el nostre context, dic que des de fa molt temps estem incomplint la decisió marc del 15 de març del 2001 referida a la introducció de la mediació en el procés penal. És veritat que ara hi ha una directiva que la substitueix i que obre possibilitats de que realment es reguli el tema d'un procés de reparació en l'àmbit penal. És veritat, i a més hi ha un esborrany que fa aquesta proposta de revisió d'aquest codi processal, que si no tinc mal entès és del 1800 i pico, no? Sí, que ja era hora que el comencéssim a revisar. ¿Vale? Per tant, aquesta nova directiva proposa o fa que Espanya es proposi una revisió del codi processal. Però alhora el govern espanyol el que es planteja és una reforma del codi penal que té unes característiques més greus i preocupants que algunes de les reformes anteriors perquè fa a la protecció dels drets humans i l'exigència de reinserció social dels reclusos. Val? Així, per exemple, entitats com Justícia i Pau estan començant a obrir un debat públic sobre aquestes tres qüestions, fixeu-vos, ja no des de la perspectiva de la justícia restaurativa, sinó des de la perspectiva dels drets humans, d'acord? Per tant, bueno, potser val la pena veure com estem de dissociats, no?, en aquest món que ens estem movent. No? Per tant, tenim molta feina, està clar, no? Hem d'introduir pràctiques restauratives? Sí. Però pel seu desenvolupament, el seu desenvolupament ha d'anar en paral·lel a altres canvis i els que esteu avui aquí podeu ser motor d'aquest canvi. Aleshores, si voleu, ara posem aquests 6 minuts i ja i acabem. La idea és un vídeo, perdona, una intro. És un vídeo fet per Transforming Conflicts, que és una entitat anglesa dirigida per Belinda Hopkins. Us posarem només els 6 minuts finals, on per mi es percep aquest intent de canvi de mentalitat de la institució escolar. Aquest vídeo el podeu trobar en la seva pàgina web i demanar-li a l'autora. Vale. A partir de quin minut?
I just wondered if you wanted to just tell me who you feel has been affected. That's what you need to happen. What do you think you need, Caitlin? What do you need, Alia, that will help you? Hey, Matt, what do you need to put this right? What do you think you need to do to sort of repair the harm? Can you tell me what you need to happen from this, Samantha, to put it right? By using these various processes, a school can deal effectively with a wide variety of situations. Many can be dealt with on the spot, with restorative inquiry and discussion being used to resolve a conflict. Some situations may be a little more complex and require a face-to-face meeting between the parties involved. And some, the more serious ones, may require a family conference. Restorative approaches helps reduce exclusions at Deptford Green because it breaks down the barriers between the students and the teachers and helps them have an understanding of the situation and how it makes each other feel. Also, by humanising the teacher to the student, they stop becoming it and become a he or a she. When a school adopts a restorative approach, it's important that everyone takes it on board. Support staff as well as teachers, all the pupils, parents, school governors. I like when we talk about our feelings. For me as well, I learned a lot from him and from the school, from everybody, because I give him the chance now, I give him the time to explain himself, and I could see the improvement. It's quite surprising actually how often it does sort things out really quickly, and it's often with the children who you least expect it to work with. There should be a whole school involvement to a restorative approach, because it is the whole school that is affected by it. Some mindsets may need to be changed, but when it's done properly and becomes part of the everyday life of the school, the restorative approach can make schools safer, happier places, reduce exclusions and the need for them, create a culture of belonging, raise morale and self-esteem, have a real impact on bullying, raise attendance, and reduce staff turnover and burnout. It's not always easy at first, but it's well worth persevering. I think in the early years when we first implemented restorative approaches, probably there were the biggest challenges were from more established members of staff. Staff that had worked in special education and were used to doing things to children rather than with children. It's only really the parents that we've had to bring in, because there have been behavioural issues that we've had to work with restoratively with. And although to them it's quite different from many, the way that many of them would deal with the child themselves, they can see the benefits of it. And so by just working with them on a very informal basis, I feel that they believe in it now. They understand that this is perhaps something that will work with their child, whereas other, perhaps firmer sanctions have failed. If you can be brave enough to give children and adults, but even more so children, the space to really explain what their needs are and their feelings are, and if you can create an atmosphere where the staff feel safe to do that as well, it is incredible how far the children can move, not just in their emotional well-being, but in their academic work. And I'm very proud of what my staff and the children here have achieved. When this becomes this, everyone benefits. Restorative approaches transform conflict, transform attitudes, transform behaviour and Sílvia, deixa'm dir una frase només. No voldria acabar sense felicitar la feina que es fa des de l'equip de menors
i particularment des de l'equip de mediació d'adults, ja que especialment aquests últims treballen en un entorn totalment punitiu, pel sistema, per l'administració, per la gestió dels programes. Lluitar per la viabilització dels processos restauratius en aquest entorn i, a més, tenir èxit no és fàcil. Per tant, felicito els que hi sou ara i els que ja no hi sou. Ànims, companyes, i ja saps, Albert, que estàs dins d'aquest ús reivindicatiu del genèric femení. Gràcies. Ah. Bueno, doncs.